Vídeo número 6. Vectors. Un vector és un segment orientat al pla. Per traçar vectors tenim una eina directa. Està dins del grup de rectes. Aquí la tenim. L'eina vector. Per dibuixar un vector necessitem dos punts. Un punt origen i un punt extrem. Anem a començar amb el punt origen. Selecciono l'eina punt, aquesta eina punt, i vaig a traçar el punt A. El punt A origen és el punt, per exemple, U2. El punt extrem serà, per exemple, el punt B, el punt C5. X igual a 6, Y igual a 5. Tinc el punt origen i l'extrem. Ara vaig a traçar el vector. Activo l'eina vector i vaig del punt origen al punt extrem. Ja tinc el primer vector, el vector 1, que té de coordenades 5, 3. Per què 5, 3? Molt senzill. Per anar d'A a B hem de fer 1, 2, 3, 4, 5 unitats cap a la dreta i 1, 2, 3 unitats cap amunt. 5 cap a la dreta, 3 cap amunt. Vector, per tant, 5, 3. Vaig a traçar un segon vector. Un vector que té com a origen el punt C, 9, 7. Eina punt, x igual a 9, y igual a 7, el nostre punt origen, i el punt extrem que sigui el punt 2, 6. X igual a 2, y igual a 6. Tracem aquest vector, activo l'eina vector, origen, extrem. És el nostre vector V baixa, que té de coordenades més 7 menys 1. Per què més 7 menys 1? Molt senzill també. Per anar hacia D hem d'anar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unitats cap a l'esquerra, menys 7, i una unitat cap avall, menys 1. És el vector més 7 menys 1. Per canviar les propietats dels vectors, ho podem fer igual que ho hem fet, per exemple, amb els punts, amb les rectes o amb els segments. Només cal que seleccionem l'objecte, aquí el vector, botó dret, i entrar a les seves propietats, per canviar el color, el seu estil, etc. O també, una altra opció que és, selecciono el vector i obro un grup d'icones que apareixen a la vista gràfica. Per exemple, vaig a canviar a color verd fosc. Ara, per exemple, vaig a canviar el seu gruix. Selecciono el vector i augmento el seu gruix. El puc variar com jo vulgui. En aquest cas, l'augmento al màxim possible. I finalment, vaig a fer que aparegui a la vista gràfica, a part de l'etiqueta, les seves coordenades. Faig igual, selecciono el vector i vaig a aquest grup d'icones i escollim l'opció nom i valor. Aquí apareixen les seves coordenades. Si no les veiem molt bé, és molt fàcil també això d'evitar-ho. Selecciono l'etiqueta i la puc moure tranquil·lament per fer-la més visible. Ja tinc el vector, per tant, 1, 5, 3 a la vista gràfica.